Bueno, ha arribat el moment de presentar la resta de la candidatura. Us he de dir que la confecció d'una candidatura no sol ser una tasca senzilla. En el nostre cas, afortunadament, fa molts anys que deixa de ser un mal de cap. Afortunadament, tenim moltes adhesions i gent disposada, molta més gent disposada dels llocs que hi ha en la llista. És una llista plural, diversa, paritària i cremallera, que no és poc. Creiem que hem aconseguit fer això, una llista plural, una llista cohesionada, una llista suficient, una llista equilibrada, una llista que serà capaç d'assumir els reptes que tenim i que enfrontarem d'ací a poques setmanes. I res, començaré en ordre invers a la candidatura. Per tant, la primera en eixir serà la tercera suplent, Eugènia Pinyol, que és mestressa de casa, que interessa les polítiques de compromís perquè permetran un canvi real, sobretot en la defensa de la sanitat i l'escola pública valenciana. A la meva presència aquí vull recolzar la candidatura de compromís perquè és el partit que farà fora els responsables d'una política corrupta. El segon suplent és Enric Blasco, és el nostre economista de capçalera, de professor controller de gestió econòmica en una gran multinacional, tresorer del musical de Follos els últims 15 anys i molts dels èxits del centre artístic musical són deguts també a la seva gestió. Diu d'ell mateixa que sempre està nacionalista valencià i per això sempre estaré al costat d'una força purament valenciana. És absolutament imprescindible que la nostra manera d'entendre i veure les coses estiga molt present a l'Ajuntament de Follos. El primer suplent és Pilar Sánchez Plata, mestra d'Escola Pública, de la Vall de Serrés, aposta i treballa per una escola pública valenciana digna, participativa, inclusiva i cooperista, igualtat d'oportunitats als alumnes. És l'educació especial de primària i de valencià. És una professional en el camp de la pedagogia i la terapèutica perquè la vida dels xiquets amb discapacitat permanent siga el més autònoma possible i feliç. Forma part de Compromís perquè a través d'aquest partit podem millorar l'educació i benestar de la gent del poble. I la gent del poble m'agrada. Què més voleu? El número 9, Jordi Rodrigo Rodríguez, és el nostre secretari de comunicació i Pepito Villa de capçalera. Pensaré a canya, però sap que de vegades em va bé. Naix a Follos fa 41 anys, és militant del bloc des del 2006, des de la seva professió d'arquitecte tècnic i pèrit judicial, té un compromís amb la rehabilitació, l'eficiència energètica i la normalització del valencià en el sector immobiliari. M'imagino que en els altres sectors també. És un lluitador incansable, molt compromès amb els moviments reivindicatius i un bon dolceller, això ho diu ell, que formant part de l'Associació de Música Tradicional Pepe Peña ajuda a la recuperació i difusió de la cultura i música tradicionals. Amb el número 8, Maite Villanueva Gregori, de 40 anys, és professora de valencià i escola pública. I quan m'he decidit, per fi, estar en la llista de Compromís perquè m'he convençut que el canvi s'ha de realitzar des del poble, sumant u a u tots els veïns i veïnes que, com jo, volen un poble dinàmic i d'esquerres, amb uns xiquets i xiquetes que estudien i visquen en valencià i que seran els futurs ciutadans del poble que m'estimin. No es pot dir res més. El número 7, Vicent Roca Tarragina, mestre d'educació musical a l'escola pública i professor de biologia a l'escola de música. Diu que té un compromís amb el seu poble i la seva cultura, compromís ha sabut lluitar per fer de Follos un referent cultural tant al govern com a l'oposició. I a més, compta amb un equip de treball amb il·lusió, preparació, idees per fer canvis de treballat dins de les institucions. Amb el número 6, Teresa Ruiz Doñate, metgessa, treballa al Centre de Salut de Rosero, forma part de la xarxa de Sentinel de Salut Pública per a la detecció de la gripa a la comunitat valenciana. El seu temps lliure el dedica, entre altres coses, a llegir i al cine. M'imagino que aquestes activitats durant la campanya hauran passat a un segon lloc. Va en la llista de Compromís de Follos perquè crec que és la gent que treballa desinteressadament pel poble que vol fer a viure. Amb el número 5, Rafa Àngel. És el factòtum
indestructible quan acabe la campanya del partit que li ha pagat una setmaneta de manzanera. És mestre i treballa a l'Institut de Meliana, sempre ha participat en l'activitat política des de posicions valencianistes i compromès amb la defensa dels interessos de les persones. En aquests moments, el meu compromís és que es ferm en una candidatura com esta, que lluitarà per la dignitat d'este país i per les persones que més ho necessiten. Diu sentir-se molt ben representat amb les persones que formen la candidatura. Amb el número 4, bueno, se m'ha oblidat dir que amb el número 5 Rafa ja està en llocs d'eixida, i amb el número 4 amb el motiu. Mireia Planes és una incorporació jove més i compromesa. Té 33 anys, llicenciada en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, mare de 2 fills, actualment treballa com a professora d'Educació Física. Va en la llista de compromís, diu, perquè el meu compromís amb el nostre poble és que qualsevol ciutadà o ciutadana de Foios pugui realitzar una activitat física garantint així a una millor salut i qualitat de vida. En el número 3, ja he presentat abans i que us ha dirigit unes paraules, Boomer i Narejos. El número 2, Mari Carmen Cabo. Crec que no vos desvela ninguna sorpresa si vos dic que el número 1 sóc jo.